El Jordi Tres i Bosch, que és un capellà jove de la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat, actualment és rector de tres parròquies, de la de Castellví de Rosanes, Sant Llorenç d'Hortons i Gelida, tot i que diu que ha passat per unes 40 parròquies ja. Es defineix com una persona que s'estima a si mateix, a Jesús i a l'Església. També diu que li agrada molt parlar i escoltar. I també darrerament s'ha incorporat a l'ACO com a conciliari d'un grup de la seva parròquia. I em sembla que ja sense més preàmbuls li dono la paraula a ell, que espero que ara ja et puguem sentir. Fa una estona hi havia problemes. Hola, hola, em sentiu? Arreglat. Bon Ara em dia, Jordi. sentiu... Bon dia, em sentiu bé, a més o no? Sí, perfecte, ara Sí, sí. perfecte. Doncs mira, primer de tot, bon dia. Trobareu els textos, que són re un parell d'articlets i un fragment de la Mater et Magistra, que és els que tindré com a referència. I llavors necessito una informació que m'aclariu ara. Ara són les 10:13. Quin horari tinc? Uns 30-40 minuts. 30 minuts. Val. Per tant, la realitat seria a les 10:30 o a les 10:45? 45. Vale, a les 10:45. Vale, doncs 30 minuts. Perfecte. Així m'organitzo el temps. Doncs em vau comentar que també es connectava gent de més enllà de l'Ebre. Tenemos también conectados... Que a lo mejor os cuesta más entender en catalán. ¿Os han pasado los textos? ¿Os han pasado los textos traducidos también? Y entonces he hecho una trampa, que es que en catalán tienen un trozo en castellano y en castellano tienen un trozo en catalán también. Pero que es fácil, que se entiende. Sobre todo lo de Mater et Magistra sí que lo entenderéis, y lo demás lo he puesto un poco resumido. Yo creo que... Si luego en las preguntas queréis algún aclarado, me decís, ¿vale? Como me han dicho que en el escrito pasase también algo en castellano, pues está también. Y mi presentación, que soy estupendo, así la podéis leer. Pero ha estado muy bien presentado. Bueno, dit això, ben trobats. Mireu, el que us volia compartir en aquesta mitja horeta té uns objectius molt poc pretensiosos. Jo no soc gens acadèmic, o no gaire, vull dir, vaig a provar, tinc la carrera de rector, vaig a provar, però no sóc dels que llegeix i estudia molt i això, sóc més de... Mira, la paret aquesta la vaig pintar jo amb terres de colors, saps? I arreglo la instal·lació elèctrica, arrebusso parets, el cementiri que el vaig arreglar de Castellví ha quedat molt bonic, i el pinto i això. Però també m'agrada molt xerrar i escoltar, i és veritat, les dues coses. Llavors, el que us volia compartir és un article molt senzill, que teniu l'enllaç, que no és meu, és robat. És robat d'un personatge que m'estimo molt, mossèn Ramon Prat. Val? Hi ha la cita també del llibre. Jo crec que és un manual de teologia pastoral excel·lent. Jo vaig disfrutar molt amb ell a classes i aquest manual me l'he llegit de dalt a baix, i ara fa anys que vaig fer un petit article on exposo això, el que és la lectura creient de la realitat. Per tant, els objectius serien aprendre o recordar una mica el que ja sabem. No us ensenyaré res que no sapigueu, segur, que en sabeu més que vosaltres. O sigui, segur que vosaltres sabeu molt més que jo, però és important a vegades recordar. El de Mater et Magistra, perquè és molt fonamental i molt fundant de l'acció catòlica, i també veureu que té trampa, perquè a més del número que sempre se cita, hi ha una continuació. Llavors, això que ens ajudi a obrir-nos, a reflexionar sobre la nostra acció als grups. I passada aquesta mitja hora, compartirem una mica, que segur que ens anirà bé. Començo amb l'article que vaig fer a partir del llibre, que és molt curtet i jo crec que ens pot il·luminar molt. El llegeixo literalment, el teniu, i després comento una mica. Diu: la lectura creient de la realitat s'explica per si mateixa. Per què? Perquè és això, lectura creient de la realitat. No? Estem farts de començar a donar lliçons de com ha de ser l'Església, de com han de ser els bisbes, de com hem de ser els capellans, el que sigui. I a vegades, doncs, el fum no ens permet veure el foc, no? I l'important és el foc, on està la presència del Senyor. I en comptes d'acostumar els nostres ulls a veure la realitat, veient-hi la presència de Déu, com hem dit a la pregària aquesta al Creador, que hem llegit al principi, dèiem reconèixer el bé i la bellesa que sembràreu en cadascú.
en comptes de reconèixer el bé i la bellesa sembrada en cadascú i en cada element de la creació, moltes vegades ens perdem fent una lectura historicocrítica, com si fóssim politòlegs o fóssim sociòlegs, i ens oblidem que la lectura pròpia dels creients és mirar la realitat veient-hi la presència de Déu en tot, inclús com Déu ens parla també en la injustícia, en el mal, en una situació desbordant com la que tenim ara. És un mètode, la lectura creient de la realitat, de la teologia pastoral per llegir la realitat en clau cristiana, el lligam entre l'experiència de fe i la vida. Per tant, per llegir la realitat de forma creient, que és el que fem amb la revisió de vida, amb l'estudi d'Evangeli, amb la lectio divina, els que de vosaltres pugueu viure en comunitat o ho feu particularment, on lliguem la fe, el contingut de la fe, el que hi ha al credo, o el que podem estudiar a la teologia, o els que sou intel·ligents, doncs amb les grans reflexions, i visc els padres jesuïtes que fan coses superintel·ligents i supermodernes i tot, però la gràcia és aquesta teoria, connectar-la amb la realitat. Això és llegir la realitat d'una manera creient. I crec que és un repte molt gran. Aquest diàleg entre fe i vida ens ve animat per l'Evangeli, pels recents Concili Vaticà II, i jo vaig afegir també el Concili Tarraconense, perquè és un gran oblidat. Los que nos escucháis de fuera de Cataluña, lo de Tarraconense a lo mejor os suena a cosa rara y no sabéis de qué va. Pero hicimos un concilio, toda la Iglesia de Cataluña, las diócesis con sede en Cataluña, y reflexionamos cómo queríamos, cómo soñábamos que iba a ser nuestras iglesias, ¿no? Y es un ejercicio bonito de estar todos juntos y pensarlo, ¿no? I no deu quedar en paper mojat aquestes reflexions, tenen que guardar. Doncs, com us deia, el Concili Tarraconense també dona moltes pistes de com orientar, no? Ara potser dius, no està actualitzat, llegiu-lo i veureu que té molta xitxa també. Si un dia us avorriu, busqueu, que per internet es pot trobar gratis en PDF. No ho he posat. Un camp concret d'aplicació d'aquesta metodologia de la lectura de la realitat en clau creient és la revisió de vida. La majoria de nosaltres estem en grups de Revi o similars, no? I en concret, la interpretació de la realitat a la llum de l'Evangeli troba el seu camp d'aplicació, com us deia, en l'estudi d'Evangeli i l'elecció divina. A sota us deixo, no ho exposaré ara, però us deixo un petit enllaç que tinc al blog on explica els passos de l'estudi d'Evangeli i de l'elecció divina. A vegades va bé recordar-ho, perquè quan fem grup hi ha un dia que preguntes, escolta, què estem fent a revisió de vida? Perquè ja no ho sé. Perquè ens acostumem a xerrar i al final acabem desdibuixant el mètode. El mètode no salva ningú, però si algú va pensar el mètode, per alguna cosa devia ser. Per això us deia que potser no aprenem molt, però va bé recordar. Llavors, és els signes dels temps, que és la paraula que ja utilitzava el Concili, que sentim molts cops, és veure aquesta lectura creient en els moments concrets que vivim. Quan exposem un fet de vida, quan reflexionem sobre una cosa de la realitat, veure-hi com Déu va acompanyant també aquest camí. El discerniment de la presència del regne de Déu en una situació concreta viscuda. Hem de tenir presents els límits d'aquesta lectura, ja que els signes són aclaridors, però mai absolutament clars. La realitat mateixa es barreja al blat i al jull. Quan nosaltres intentem pensar alguna cosa, quan nosaltres intentem il·luminar des de la fe un fet de la realitat, el que ens passa molt sovint és que no arribem a les mateixes conclusions. En aquest sentit, jo volia fer notar, i ho tiro així ràpid, però perquè us noti, si mireu el text de Mater et Magistra, si xafardeáis el fragmento que us he puesto de Mater et Magistra, està superbien. Oh, mira, passi. Aquests dies, mira que saludes, aquests dies estem vivint en una comunitat confinada amb 3 o 4 companys, i us presento la Maria, que em porta un pedazo a esmorzar. El senyor Rector. Vinga, anem a fer feina. Com que ens deixaven confinats, vam pensar reunir-nos menys de 6 i és molt divertit. Cada matí em llevo i resem junts i cantem, és molt xulo. Tinc 3 o 4 universitaris aquí vivint a casa 4 dies la setmana, és molt xulo, veus? I de regalo et porten aquí pastís i coca de vidre amb cafè. Doncs llavors el que ens orienta en Mater et Magistra és molt interessant, perquè és on es consagra aquella expressió tan nostra del ver, juzgar i actuar, del veure, jutjar i actuar. I ho planteja el Concili Vaticà II com un mètode per llegir la vida, com un mètode per fer aquesta lectura creient de la realitat. I després posa un accent especial en els joves, però posa també un accent especial en els límits del mètode. O sigui, quan nosaltres fem
la revisió de vida i reflexionem sobre un fet, podem arribar a conclusions superdiferents. I aquest és la connexió entre fe i vida que jo veig més potent, no? Perquè no hem de pensar tots igual. I llegir la realitat no vol dir que tots els creients tinguem una sola ideologia, una sola manera de pensar, sinó que llegir la realitat en clau de fe ens pot portar a conclusions diferents moltes vegades i ens demana tenir respecte mutu, no? Si nosaltres reflexionem sobre temes sociològics o polítics, evidentment partim d'ideologies diferents, no? Que trist que seria un grup on tothom es posés d'acord en una ideologia política, no? Quin sentit crític tan anul·lat. Lo bonic és poder viure aquesta part de pluralitat, no? Aquesta és la part de contingut que us volia donar així com més organitzadet a la formació. I ara ve el divertit, el quart d'hora que diré el que em doni la gana. Mireu, observar la presència de Déu en tot el que fem sembla senzill, però no ho és, perquè ens demana una cosa, sentir-nos superunits a ell. Moltes vegades ens trobem que potser ens fa pal reunir-nos, potser ens costa complir els horaris, potser ens queixem perquè quan ens reunim amb el grup no m'escolten prou o no puc dir prou, o ens sentim que no estem escoltats, però mireu l'experiència que hi ha hagut en aquest temps de confinament. Mireu l'experiència que estem fent ara. Jo he tingut la sort de fer acompanyament personal i acompanyament de grups així en vídeo, i és extraordinari. Hi ha uns primers 10 minuts, un quart d'hora, que es fan molt pesats, però quan passes aquests 10 minuts, aquest quart d'hora, la relació i el contacte amb els altres és potent i et sosté. A vegades compartim un fet de vida o un problema que no té solució, però el fet de compartir-lo i saber que els altres preguen per tu, que tens una gent que igual no tots som de missa, igual hi ha gent que no viu la fe de la mateixa manera, però saps que estàs en un entorn on el grup t'ajuda a poder fer aquesta lectura de la realitat. Això és preciós. Tenim un tresor a les mans. En l'última reunió de coordinació de l'ACO em van passar una mica de ràpord de com va anar la reunió i veus que hi ha grups que estan afeblits. Hi ha gent que li costa seguir reunint-se, que li costa trobar la motivació, que li costa trobar a Déu present enmig de situacions que a vegades desborden. Però el fet d'anar junts, el fet de saber que tinc uns amics que també m'escolten, que preguen per mi, que m'ajuden a veure la presència de Déu a la meva vida, és molt important. La lectura creient de la realitat la necessitem entrenar. Ens trobarem amb molta gent d'església o nosaltres mateixos, potser en alguna temporada, que si ens anem oblidant de Déu, la lectura que fem és una analítica acadèmica, però llavors ens perdem el més important. Quan realment tenim a Déu present a la nostra vida, tots els esdeveniments tenen un altre sentit. I els exemples més bèsties quins són? Quan et trobes que et quedes sense feina, quan et trobes que et ve una malaltia greu, quan et trobes que venen moments de dificultat molt gran, si jo no estic entrenat, no puc veure a Déu present a la meva vida. I és molt trist i molt difícil intentar exercitar-me a fer aquesta lectura de la realitat en clau creient si no ho he anat treballant. Llavors, quan venen les tempestes fortes, aguanta el barco que va preparar. És molt important el fet de veure, jutjar i actuar a la llum de la presència de Déu i com Déu està present en tots els esdeveniments. Jo penso que la part més important és viure-ho des de la fe. Hi ha una part que la podem entendre, la podem estudiar, la podem conèixer, però una altra que realment només neix si és fruit de la unitat que nosaltres tenim amb Déu. Quan em trobo amb... O sigui, he acompanyat una família que els feien fora de casa, que els fan fora de casa ara dintre de poc, i penses, Senyor, per què em portes aquesta família? Per què m'obren el cor a mi si no puc fer res? I llavors ens reunim, ens escoltem, posem aquella situació en pregària i passen coses. Quan ens reunim amb un grup de revisió de vida i veiem que algú té una dificultat molt greu
i l'escoltes i ho portes a l'oració i intentes veure com Déu també està present enmig d'aquella merda, no? Perquè moltes vegades la vida té situacions de dificultat que et desborden. Enmig d'això és molt important tenir present a Déu, no? Jo potser un fragment que jo trobo molt interessant és de la Mater et Magistris. Sin embargo, puede ocurrir a veces que cuando se trata de aplicar principios surjan divergencias, aún entre católicos de sincera intención. Cuando suceda, procuren observar y testimoniar la mutua estima y el respeto recíproco, y al mismo tiempo examinen los puntos de coincidencia que pueden llegar todos a fin de realizar oportunamente lo que las necesidades pidan. Deben tener además sumo cuidado en no derrochar energías en discusiones interminables. Això ens passa molt sovint. Sobre texto de lo mejor, no descuiden de realizar el bien que les es posible y por tanto obligatorio. Moltes vegades ens podem quedar tancats en discussions, ens podem quedar tancats en qüestions secundàries i oblidar el més important, que és estimar-nos, sentir-nos units, trobar quins són aquells punts que fan que formem part d'una mateixa família en l'Església. Potser una de les coses més dures a l'hora de compartir la lectura creient de la realitat és el no jutjar els altres, no assenyalar els altres. Sempre mirem com ha de ser l'Església, com hauria de funcionar la parròquia, com hauria de funcionar la societat, i al final penses, jo he estat, no sé, per exemple, en una parròquia on hi ha treballant en negre una dona jubilada fent de xatxa dels capellans, no? I penses, però Déu meu, què estem fent? O sigui, tu pots predicar el que et doni la gana després, però el que estàs fent és instal·lar en la teva vida l'aburgesament i el despreci social dels drets laborals d'una dona. I això no ho he de fer com una estratègia social-política. Si estic unit a Déu, o sigui, si veig la realitat amb els ulls de Déu, això m'ha d'escandalitzar des del minut zero. Com puc perpetuar una situació d'injustícia així? Quan veus això, et dones compte que hi ha molta gent que som religiosos, que creiem en Déu, que ens diem que som catòlics, que som batejats, que hem perdut aquesta perspectiva de mirar la realitat. Hem de poder fer l'experiència, i això té una part que és gràcia de Déu. No podem estudiar-ho, no podem calcular-ho. Ens hem de deixar portar, ens hem d'arribar a abandonar fins a viure la radicalitat de les benaurances d'una manera neta, que ens surti de dins. Quan només analitzem, només estudiem, només raonem, només llegim, ens podem perdre i podem arribar a desdibuixar el que Déu ens posa a la nostra vida. A vegades, la manera com escriu Déu a la nostra realitat és a patades. A vegades és fruit de la injustícia. A vegades és per camins que no són gens agradables, no? Us poso un exemple senzill. A mi m'han canviat molts cops de parròquia per motius realment absurds. I llavors, quan vius aquell moment de canvi, no? Un dels canvis va ser senzillament perquè els que organitzen l'Església van decidir partir el bisbat. I llavors jo estava destinat a una parròquia que era a l'altre cantó. I llavors em van traslladar només per això. I llavors penses, però és que a ningú li importa la relació que tens amb la gent, l'acció pastoral que estàs fent, però és que dona igual. Tu t'has entregat al Senyor, li has donat la vida, no? Doncs calla i serveix i deixa que el Senyor et porti. I a través d'això el Senyor també parlarà. Clar, quan he de fer aquesta lectura creient sobre els meus esdeveniments, és molt difícil. O, per exemple, quan et trobes amb un límit, no? No sé què ha passat, em sembla que és un virus, però últimament ha passat alguna cosa que fa que molts amics i molta gent que m'estimo molt i gent amb qui estem fent acompanyament es desmunti, no? Llavors, com veig jo la presència de Déu, com puc llegir amb ulls de fe la realitat quan em trobo amb una persona o amb mi mateix que et destrosses, que topes amb un límit? La depressió, l'ansietat, aquella sensació de quedar-te mirant en un punt fix sense pensar i notes que et puja el batec del cor. Com puc tenir present a Déu també en aquest moment de feblesa? I quan són febleses com la depressió clínica, no la depressió d'estar trist, com puc jo tenir present a Déu si el que he de tenir present és un límit que em ve i que possiblement se'm quedarà per vida, no? Davant de les patologies psiquiàtriques, per exemple, que et veus
o sigui, topes el límit, no? Com el... Llavors jo sempre penso en aquell moment de Getsemaní o aquell moment a la creu, que la gent deia, està desvariant, ja no sap el que diu, no sabem si crida a Elias o si està demanant aigua. O sigui, els moments aquests més complexos, si no estem entrenats a llegir la realitat amb els ulls propis de la fe, llavors és patada constant, patada constant. Beneïts articles, beneïts savis i entesos que ens poden distreure i així com a mínim ens entretenim. Però si volem realment fer una lectura de la realitat amb aquests ulls de la fe, necessitem una cosa fonamental, tenir a Jesús com a centre de la nostra vida. I les grans lliçons morals al final es resumeixen amb aquell consell de mama, ja que la pregària que hem fet aquesta del Creador és molt xula, no? Hi ha gent que s'ha posat molt nerviosa perquè diu, no, Déu que és pare i mare. Sant Joan Pau II també en una introducció del Pare Nostre deia, està gravada, si voleu buscar, per internet està gratis, hi ha el disco aquell d'Abba Pater, música d'Ennio Morricone, en Pau descansi, i Joan Pau II va llegint uns textos i va agafar gravacions de Ràdio Vaticana, van anar enganxant i van muntar un disco preciós, produït per Sony, que aquests tenen un pressupost més alt que el que tenim al grup musical de la parròquia, o no sé si està connectat, o el que pugui fer el Josep Torrent té una taula de so. I el disco aquell és preciós. A la introducció del Pare Nostre diu que Déu ens estima amb els atributs propis de l'amor d'un bon pare i d'una bona mare. No? Aquesta expressió d'aquest creador que ens porta de la seva mà. Si nosaltres no ens sentim profundament units a Déu, no podem fer la lectura aquesta de la realitat. No és només un exercici intel·lectual, no és només un mètode, ni revisió de vida, ni estudi d'Evangeli, ni lecció divina. No és només la part tècnica, sinó que és que només puc llegir la realitat amb els ulls de Déu si tinc a Déu en el meu cor. Quan jo m'estimo molt al meu avi i veig que el meu avi es va degradant físicament, no? Tinc molt gravada la imatge doncs, de despertar els avis al matí i a vegades doncs, potser es podien llevar i estaven embrutats. No? Doncs, si jo no tinc la perspectiva clara de que me l'estimo, de que és part de la meva família, de que ell també em va haver de cuidar i rentar a mi com m'embrutava. Si perdo aquesta perspectiva, el servei que estic fent és fastigós, no té sentit, és absurd, és incòmode. Si ho faig des de l'amor i des de la unitat de sentir-me part d'aquest vell que no es pot aixecar si jo no l'aixeco, el servei que faig és preciós. El canvi que fa de la realitat, la lectura creient, és brutal. Perquè passem de tenir una realitat plana a donar un color, un vernís a tot. Quan nosaltres podem fer aquesta lectura de la realitat en clau de fe, quan podem tenir aquests ulls de fe, és preciós el món. Perquè els cristians no tenim un món més fàcil. Que jo sigui catòlic, que jo estigui en un grup de l'ACO, no em fa el món més fàcil. Però sí que em dona una perspectiva brillant. És que tot el que visc, tot el que faig, tot el que soc, tot el que tinc, ho faig acompanyat amb el Senyor al costat i amb els germans que hi caminen. Dius, ja està, ja li ha sortit aquí el ramalazo piadós amb aquest capellà de poble. Doncs sí, perquè si no tenim això, no tenim res. Si no podem viure des d'una unitat profunda amb Déu, la lectura aquesta no la podem fer. Només pots mirar amb amor si estimes i només podem mirar amb els ulls de l'amor de Déu si realment tenim aquesta unitat amb Déu. No, hi ha coses que es poden calcular, que es poden preveure, que es poden organitzar, però hi ha coses que no es poden organitzar. Per això moltes vegades quan... S'ha penjat. Sí, sembla que hi hagi un problema amb la connexió del Jordi. Clar, potser ell no se n'adona i el millor és tan sentir com que surti i torni a entrar. No sé. Que algú truqui al telèfon. En aquest cas, no sé si Anna, tu disposes del seu telèfon o ve l'Helena. Espera, li direm un segon. Jo crec que ell s'adonarà, segurament, perquè ens estarà veient. És la connexió. Uh-huh. Ara ja està. Hola.
Hola, hola. Hola, Jordi. Hola. Que t'hem perdut uns segons. T'has quedat congelat. Hola, torno a estar online o què? Sí. Hola? Sí? Sí. Vale. Disculpeu, eh? Us estic aquí donant la brasa i a sobre em desconnecto. I llavors, si em permeteu, a la part final de Mater et Magistra, és que sempre recordem lo del veure, jutjar i actuar, però la part final és molt interessant. Diu, los católicos, en el ejercicio, el teniu al text, de sus actividades económicas o sociales, entablen a veces relaciones con hombres que tienen de la vida una concepción distinta. En tales ocasiones, procuren los católicos, ante todo, ser siempre consecuentes consigo mismos y no aceptar compromisos que puedan dañar a la integridad de la religión o de la moral. El llenguatge és molt sesentero, eh? és molt de Concili Vaticà II, però està molt bé, perquè un dels grans testimonis que podem donar, que certifiquen que la realitat la mirem amb aquests ulls creients, amb aquests ulls de la tendresa i de la bondat de Déu, que, com dèiem a la pregària inicial, reconeixen el bé i la bellesa que sembra en cadascú, sigui de la religió que sigui, sigui de la ideologia que sigui, sigui de la nacionalitat que sigui, el gran testimoni que podem donar és amb les nostres accions. Si jo visc un constant i progressiu aburgesament, em llenço als braços del consumir, del tenir, busco consol a viciar-me, a mirar sèries o busco consol en les mateixes coses que la gent que no confia en el Senyor, el testimoni que dono, si no sóc conseqüent, és brutal. Fa anys explicaven aquella anècdota que tots els conciliaris i la majoria de grups coneixereu, que és dir, quan hi havia un jove a la fàbrica que ajudava a fer torns als altres, que era generós, que no sé què, deien, aquest és de l'acció catòlica, aquest és de l'acció obrera catòlica o el que sigui. Ara ja no és així. Ara hi ha gent molt bona, la majoria o molts no són ni creients. Deben, sin embargo, al mismo tiempo mostrarse animados de espíritu y de comprensión por las opiniones ajenas, plenamente desinteresados y dispuestos a colaborar lealmente en la realización de aquellas obras que sean por su naturaleza buenas, o almenys que poden conduir al bien. Això, aquestes, o sigui, aquest text jo crec que és per llegir-lo a poc a poc perquè té molta xitxa. Moltes vegades nosaltres ens podem trobar en entorns o en decisions o discernint alguns fets que ens atabalen i potser no és el millor, però acosta a lo millor. Hem de saber conviure-hi. I al final el trobo preciós. Mas si en alguna ocasió la jerarquia eclesiàstica dispone o decreta algo en esta matèria, és evident que los católicos tienen la obligación de obedecer inmediatamente estas órdenes. Això és molt bonic escriure-ho, però complir-ho. A la Iglesia le corresponde, en efecto, el derecho y deber de tutelar la integridad de los principios de orden ético y religioso, ta, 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 y además dará a conocer en virtud de la autoridad públicamente su criterio cuando se trata de aplicar estos principios. L'Església té un ensenyament i té una doctrina, però a la vida en calent, quan està fent xup-xup a la cassola, hi ha moltes discussions. Acabo aquesta presentació així una mica desordenada del que és la lectura creient de la realitat posant un exemple preciós. La prova de que ens estimem quina és. I doncs que malgrat pensem diferent, el Crist pesa més. Hi ha un llibre molt divertit d'un autor molt intel·ligent que segur que alguns coneixeu, que a mi m'agrada molt, que es va escriure en context d'una guerra amb trossos d'article de diari, que es diu Cartes del diablo a su sobrino, del Lewis, és molt divertit. I, per tant, són articles que mentre s'escriuen estan caient bombes. Val? I és molt divertit. En una... bueno, hi ha dos fragments, en cito un de divertit, que és en temps de guerra... No, aquest no, que aquest el va dir el bisbe Munilla en una xerrada, un altre més divertit. Diu, per exemple, parlant del nacionalisme anglès, no? Que deia una cosa molt divertida, que és l'aprenent de dimoni, li diu amb el dimoni gran, no? Amb el dimoni responsable, no? El nebot li diu amb el seu tiet, el dimoni principal, li diu, escolta, que tinc un problema,
que resulta que el meu client s'està tornant pacifista, no? I llavors el dimoni gran li diu a l'aprenent de dimoni, diu, mira, fes una cosa, diu, tu deixa'l, perquè si és per la ideologia política, no pateixis que acabarà tornant-se violent. Tu deixa'l. La qüestió, la més important, diu el dimoni gran, és deixa que Déu, que el nostre enemic Déu, baixi en la seva ordre de prioritats. Si aparta Déu de la seva vida, ja es tornarà dolent. Si es fa pacifista perquè la ideologia és més important que Déu, estem guanyant nosaltres. Tu deixa'l, no? Doncs que el Senyor ens concedeixi que puguem arribar a veure la realitat posant sempre a Déu per sobre de tot. Perquè l'única manera de poder fer aquesta lectura creient, l'única manera de poder donar sentit a la feina que estem fent amb el nostre moviment és que realment Déu sigui el centre de tot el que fem. Només així podrem entendre que un moment que jo estic de bajón seguiré participant i aportant al meu grup perquè un altre company ho pot necessitar. No? Només així podrem fer que quan ens reunim a l'entorn d'una zona d'ACO no sentim allò de dir que aquest grup ja no es reuneix, que estan desmotivats, és que els hi costa amb el del vídeo. A fer punyetes, si és vídeo, dona igual. Si t'estàs morint, si t'han dit que tens un càncer i et queden 3 mesos de vida, és el moment de donar testimoni gran. Dona igual si hi ha confinament, si hi ha un virus, que s'ensorri el món. Els primers cristians es fotien els lleons i aguantaven com cosacos. Els deixebles desanimats després de la mort de Crist, tancats per por, surten de cop al carrer, comencen a predicar sense cap vergonya. Què carai ha passat aquí? Com podem justificar històricament que una comunitat espantada, derrotada, que tot li ha caigut, surten i comencen a predicar pel carrer feliços i contents, sabent que s'exposen perquè el jefe l'acaben de crucificar? Que puguem connectar amb aquesta fe de l'Església, amb aquesta fe viva, que amb Jesús a dins puguem arribar a fer aquesta lectura de la realitat superant el mètode. Que el mètode només sigui un entrenament per poder fer de la nostra vida una revisió de vida constant. Que aquella persona que truca a la porta de casa teva sigui un germà teu, que puguem ajudar els altres a apropar-se al Senyor i que puguem viure amb aquesta perspectiva de veure que aquest Creador, que ens estima amb el millor que pot estimar un pare, amb el millor que pot estimar una mare, ens faci el do de poder veure tot el nostre entorn amb aquests ulls, amb aquesta mirada, reconeixent la bellesa, la bondat que Déu ha sembrat al cor de cada home, al cor de cada dona, al cor de cada element de la nostra creació. Jo me paro aquí. No sé si ara la dinàmica la segueixo portant jo o... No, on està l'Helena? Aquí està. Ara entraríem en el temps de paraules, que tal com he dit abans, podeu anar demanant la paraula pel xat. Bueno, jo, de moment, moltes gràcies, Jordi, per la frescura amb què ens has parlat de la lectura creient de la realitat. I bé, a veure si algú s'anima a trencar el foc. Sí, jo us demanaria simplement, si voleu intervenir, he vist una mà aixecada, no sé si és el cas, ara donarem pas, i una altra manera és demano paraula a través del xat o bé escriviu la vostra pregunta i nosaltres li transmetrem al mateix Jordi. De moment, com que hi ha una mà aixecada, que és la del Ricardo, no sé si el Ricardo volia fer alguna intervenció. No. Val, no era el cas. Val. No era el cas. Saludava. Molt bé. Val. Doncs, si algú s'anima a demanar la paraula, jo li donaria pas. O bé que formuli la pregunta a través del xat i nosaltres li compartim. Jo estic aixecant la mà. Puc parlar? Demana paraula, doncs, la Dèlia. Sí, Dèlia, si vols. Sí, bueno, com que no s'anima ningú, doncs m'animo. Molt bé, Dèlia. Qui són aquests nois tan macos? Tu ets algú? Soc la Dèlia de les Franqueses, el Vallès Oriental. Molt bé. Estic aquí amb el Pere, el meu marit. Mira, estic molt d'acord amb... Gràcies per com ho has exposat. M'ha encantat la manera tan natural i tan senzilla
I tan entenedora. T'adopto de mama, que la tinc a 40 quilòmetres. Sí, sí, i el Pere de pare, si vols. Vale, i estic molt d'acord amb el que has dit. Llavors, seria una mica aterrar, si et pots ajudar una mica, bueno, tots també ho sabem una mica, entre cometes, però això que ens ha dit de tenir a Déu present constantment en la nostra vida, com ho hem de fer? Ja sabem que cal la pregària, perquè si no preguem, cal, no sé, cal doncs l'Eucaristia, ens cal, a part de les revisions de vida i de l'estudi d'Evangeli i d'això, tenir-lo present, però per això també s'ha de fer un exercici, crec jo, has de dedicar temps a les coses i has de dedicar temps a escoltar a Déu, a escoltar a Jesucrist, l'Evangeli, vull dir, seria això, aterrar, com tu ens aconselles que aprenguem a fer aquest tenir a Déu present en tot el que fem, aquesta revisió de vida constant en la vida quotidiana, en el que ens anem trobant cada dia, però per redescobrir això en la realitat ho hem d'haver descobert abans, en l'àrea, en el silenci. No, llavors seria una mica això, o sigui, qüestions pràctiques que ens ajudin a viure això que tu ens has dit. Correcte. Doncs, primer, que t'agraeixo molt que em preguntis, ets conscient dels meus límits i de l'humano que sóc, però com que m'agrada molt xerrar, jo xerro, saps? Però vull dir que no sóc metge ni res. Jo veig dos camins. Un que és el normal, que és amb metodologia, amb experiències, no? Apuntar-te algun recés que facin, renovar aquesta flama de la unitat amb Déu i fer-ho pels canals oficials, ordinaris que té l'Església, a través del moviment o a través d'on vulguis, no? Buscar una experiència amb... Hi ha una expressió que és el pic, l'experiència pic a les taules de so. Quan sona el volum molt fort, s'encén una bombeta vermella, no? I els altaveus antics, quan els donaves molt de volum, hi havia un moment que deien que es petaven, no? Que puja tant la potència que hi ha un moment que es trenca. Ara que es trenca ja no és el mateix, no? És com perdre la virginitat, que passa una cosa i a partir d'aquell moment has canviat i mai serà com abans, no? Doncs aquesta experiència pic de fer la podem buscar de manera ordinària i organitzada dins l'estructura de l'Església, del moviment, el que sigui. Llavors també la podem trobar en altres racons, que de fet són els que disfruto més, que és en la vida ordinària, no? Per exemple, un exemple que et poso meu, i segur que tu en tens de teus perquè se us veu molt macos, que t'haguessis amb un grup d'adolescents i joves. Vaig a les 6 de la tarda, no hi ha ningú. Els hi vaig enviar missatges al blog, per Facebook, i abans utilitzava moltes xarxes, ara estic una mica desintoxicat. Doncs, i no ve ningú. Doncs jo què faig? De 6 a 7 estic a l'església, no venen a les sales, doncs em poso a l'església, agafo la guitarra, estic una hora en oració pregant per ells. La següent setmana, a les 6, no ve cap jove, no ve cap adolescent. Torno, agafo la guitarra, em poso allà al Santíssim i vinga, pa, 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 pa. Això ho vaig estar fent durant 4 anys. Durant aquests 4 anys em vaig acostumar els dissabtes a les 6 a estar allà. No va venir ningú dels que estaven convocats. No els vaig tornar a veure mai més. Però vaig conèixer un munt de famílies, canalla. Recordo un any per Halloween que van venir uns nens que no coneixia de res amb els seus papes a buscar carmelos i els hi vaig donar palàngel perquè no tenia res allà a l'església. No? Aquests 4 anys d'estar allà pregant com un burro, això és exercitar-te a tenir aquesta centralitat en Déu. No? Per exemple, en un grup de revisió de vida durant 8 anys, arribant puntual a l'hora i que no hi hagués ningú. Després de fer uns 40 i pico, no? Sí, doncs uns 80 quilòmetres entre anar i tornar. Molts dies anar a la reunió del grup i que no vingués ningú. O anar a la reunió del grup a l'hora i una hora i mitja o dos després venien. I llavors jo havia de marxar perquè ja se m'acabava el temps. No? D'aquest serveix estar en un grup de revisió de vida que objectivament, humanament, és inútil. Perquè no puc explicar el que m'interessa. Quan tinc un merder, ningú m'escolta, estic més sol com mussol. Pues això és l'experiència de sentir-te molt unit a Déu. Quan ets capaç d'exercitar-te, i amb això que humanament és un fracàs, confiar en ell i confiar-hi radicalment. Els dos camins, eh? L'ordinari, que és fent retiros i fent un recés i fent no sé què, i l'extraordinari, que és en el moment aquest on tot et diu Déu no hi és, Déu no hi és present, abandonar-te a ell i dir, Senyor, tira que aquí estic per rebre. No sé si et serveix, eh? Però són com dos camins, l'institucional o el creatiu, que és agafar la creu i fer-li petons a la creu i llepar-la fins que te l'estimis. Molt bé, gràcies.
Gràcies. Vinga, endavant. Demana la paraula a en Jaume, Jaume Palau. Ojo, que aquest, amb aquest he de fitxar. Bé, doncs... Amb aquest t'has de portar bé, eh? No, mira, jo tenia, perquè ja fa uns dies que ens coneixem amb el Jordi, però... Fa molt, fa tres setmanes, eh, tota la vida. En algun moment també he sortit. Quasi, que sí, però ja és molt. Una cosa que parlaves ara era el tema del mètode de la revisió de vida i el que fas en un grup, no? De fins a quin punt el mètode ajuda, el mètode encotilla en una reunió. És a dir, jo moltes vegades penso, i el nostre grup tenim bastant clar, i bueno, ja ho veuràs quan portis més temps amb altres, que el mètode ens ha ajudat molt a aprofundir, a arribar a el que ens demana Déu i arribar a l'important de la revisió de vida, que és on actuar, és arribar a fer alguna cosa, quedar-te només en la reflexió i el pensar. I tot això envers a grups que tenen molta tendència a estar molta estona xerrant i fent la petà, que està molt bé i és molt maco, però jo crec que les dues coses són bones, però no sé fins a quin punt tu creus que el mètode ajuda o encotilla. No sé si he fet bé la pregunta i si m'he entès, i tu respon el que vulguis, que és igual, ja l'escoltarem. Doncs moltes gràcies per la intervenció, Jaume. Pues realment, una de les provocacions és una mica aquesta, no? de dir que puguis arribar a viure el mètode amb aquesta llibertat, no? I a mi m'ajuda molt, estic tenint un diàleg paral·lel amb un neoconvers i una conversa, no conversa que xerri, sinó que s'ha convertit de zero. El neoconvers representa que és catòlic de tota la vida, descafeïnat, cada cop i volta es dona compte que això de Nostre Senyor és una passada i es desperta de cop, no? I la conversa és que senzillament no coneixia ni Déu ni l'Església ni res i de cop l'ha descobert, no? I és divertit perquè el neoconvers és superradical, no? Valora molt tot l'aspecte formal dels sagraments, la salvació de l'Eucaristia, fa el rosari, mil devocions i tal, i en canvi la conversa, la que ve de zero, està molt unida a Déu i és divertidíssim. Perquè veus una que no està ni batejada i té una relació d'intimitat amb el Senyor brutal. I en canvi l'altra, que segueix tot el que està escrit i que compleix tot el que diu l'Església i tal, necessita la seguretat de tenir aquell mètode, aquell camí, aquell d'allò. No? La gràcia és poder tenir el mètode, però poder viure'l, o sigui, poder tenir el mètode amb la radicalitat i escrupolós com un neoconvers, però poder viure-ho com un convers de zero, com si diguessis, uau, que xulo, no? I poder arribar... O sigui, l'equilibri ideal seria poder lligar les dues coses, no? Entendre que el mètode està al servei de la vida i pesa més la vida que el mètode, i per això precisament el compleixo, no? O sigui, l'exemple que us posava aquest de lo de la catequesi és molt bèstia, eh? Perquè hi ha molts capellans que es desanimen. Oh, jo no tinc joves a la meva parròquia. Però si no hi ha joves a cap parròquia, tranquil, tio. Si t'has de desanimar per això, plega, tio. Dedica't a una altra cosa, saps? És com un que treballi en un banc i digui que vol ajudar els pobres. Pues fes-ho en el temps lliure, però si et fiques al banc per ajudar els pobres, em sembla que és molt difícil, no? O bueno, en fi, paro de fer bromes, perquè segur que hi ha algun banquer, eh? Prim Enric dels capellans i dels altres també. Llavors, la història quina és? De poder arribar a viure el mètode amb aquesta llibertat, no? Darrere d'això, jo només acabo amb una puntualització de la teologia sagramental que m'encanta, que és dir, la gràcia de Déu, l'elecció, el poder de Déu, es dona segur a través dels camins que mana l'Església, no? A través del baptisme, la confirmació, a través dels sagraments. Però a més, i abans, es dona com vol i quan ell vol, no? Doncs llavors la gràcia seria dir, el mètode ens ajuda i ens dona una eina que és d'Església, que no és meva, no me l'he inventat jo, per poder exercitar-me en aquesta lectura de la realitat, no? És com el que fa pregària cada dia, i si durant una setmana deixa de fer pregària, es dona compte que a les 7 del matí es desperta, ni que sigui per anar al lavabo, i llavors comença a pensar, Senyor, gràcies per aquest nou dia. Dius, i què m'està passant? Estic rezant? I llavors dius, clar, perquè has agafat un mètode. T'has acostumat a resar cada matí i el dia que no agafes el llibre, el dia que no fas l'estratègia marcada i pautada, et surt perquè ho tens, no? Clar, si no haguessis treballat, no ho tindries. Per tant, jo entenc que el mètode, la gràcia és això, no? De dir, no acabar sent un grup d'amics que xerrem, que llavors quan els grups peten, llavors és quan els cristians s'enfonsen, és quan ve la tempesta i el barco s'enfonsa. Però sí, o sigui, aprofitar-lo, sabent que és un camí per arribar a trobar una cosa més preciosa.
acabo senzill. És com quan jo quedo amb un amic a fer un cafè, no? O els que teniu parella, doncs fas aquell sopar aquell dia que els nens estan a casa la iaia o el que sigui, no? El tema no és que superem un salmó de no sé què i posarem dues espalmetes, no? O el tema no és que anirem en aquella cafeteria superxula. El tema és que em trobo el meu amic, no? O el tema és que tinc un moment per la meva parella. I llavors, el que és accessori no és accessori, sinó que ens ajuda, no?, a fomentar aquesta relació de qualitat, aquest amor, no? Per tant, el mètode és com la taula ben parada, on acabarem repartint la pizza tota la vida, no? Però la taula ben parada, no? El mètode és aquesta taula ben parada on ens podem posar tots, on cadascú té el seu lloc, es pensa en cadascú i no es va lo loco. No és un grup d'amics, és un grup de cristians que ens ajudem, ens exercitem a veure la realitat amb aquesta mirada. Gràcies, Jordi. Hi ha també la paraula demanada del Ramon de Manresa. Hola, Ramon. No et veig, però segur que hi ets. Bon dia, sí. Escolta, no, només perquè això que deies dels grups que fan revisió, nosaltres som molt pocs aquí a Manresa. En realitat, la diòcesi és petita i a més és molt allargada. Va des de Ripoll fins a Baix Igualada, imagina't. Com es diu la diòcesi? És la de Vic. La de Vic. Ah, molt bé. Jo he sigut veí de Vic. Quan estava a Pierre era veí. Sí, això mateix. A l'any, sí. I, bueno, nosaltres ens trobem periòdicament, hi ha dificultats, això has explicat tu durant tota la teva ponència. I l'altre dia, m'ha agradat això que has dit, perquè l'altre dia vam intentar fer, perquè vam proposar fer una roda de fets. Va, fem una roda de fets i veiem si aconseguim fer una revisió. I al principi era una mica com una tertúlia, com el que t'explicaves. Al final cadascú va explicar una mica com es trobava dintre d'aquest confinament, les situacions que patia, i es va anar encarrilant. I llavors vam intentar d'agrupar en conseqüències, en causes. Hi va haver persones que començaven a parlar, dient, no, que això ja és un jutjar, aquí ja no parlem de conseqüències ni de causes. Vam anar encarrilant el mètode. Ens va costar, però al final vam aconseguir encarrilar el mètode. Sí. I llavors en Pratxo, no sé si el coneixes, si el coneixeu, o bé, ja que ho coneixeu, no sé si te'l coneixes, en Pratxo va aconseguir buscar una lectura evangèlica que lligués amb tot el que havíem dit. En realitat, doncs, tots ens veiem tancats, que ens faltava relació social, que la feina també, doncs, per exemple, estic fent teletreball, a mi això em porta unes conseqüències que ja vaig explicar, i unes causes també de per què. I al final vam aconseguir i vam proposar una pregunta perquè a la pròxima reunió tothom la porti, que era quines actituds es podien millorar, i aquí es va acabar. Jo potser sóc el responsable d'aquest grup en aquest moment i vaig dir, acabem aquí i el dia que ve ens trobem i diem quines actituds podríem millorar dintre del que estem fent. Bueno, va costar, però ho hem aconseguit. Només era això, aportar això. Et puc fer una pregunta? Sí, clar. Quin text de l'Evangeli veu proposar? Lluc 1, 7, capítol 1, 7, sí. És el de les benaurances. Vale, sí, el número dubto, però les benaurances sí, perfecte. Sí, les benaurances, sí. Moltes gràcies. Doncs, mira, jo vaig tenir amb aquests companys que tinc aquí aquests dies, som menys de 6 i complim totes les normatives, vam tenir un assaig i llavors ja a mi m'agrada molt cantar i tocar instruments, però no sé música, no sé llegir boletes, que li dic jo, no? Si quan poso una partitura em perdo. No? I llavors hi ha algun del grup que sí que sap molta, però moltíssima música, no? Bueno, la majoria són professionals, menys jo. I llavors anàvem parlant de la importància de saber boletes, no? De saber llegir les boletes, no? Clar, el que llegeix les boletes agafa la meditació de talls i l'executa. Jo l'he d'escoltar 50.000 vegades fins que em surti, no? Llavors, hi poden haver grups on la majoria de membres
tenen el mètode tan clar que hi passen per sobre, el trepitgen i fan malabars. I el mètode no és un problema, sinó una eina. No? El grup que m'ha tocat acompanyar a mi d'aquí Gelida, fliparies com m'ho fan anar. Són superorganitzats. Jo callo, vaig preguntant ara què he de dir, ara què he de fer, i va tot cluc, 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 com un rellotge. No? Però amb altres grups que he estat, no de l'ACO, però sí amb funcionaments semblants, era un desastre. No? I el mètode s'acabava convertint en una espècie de cotilla que ens dificultava. No? Llavors, suposo que la gràcia és saber trobar aquest equilibri. No? És a dir, entendre que és molt important saber llegir la partitura, però bueno, que hi pot haver algú que la sap portar molt bé, que pot dirigir que pot organitzar el mètode i que el puguis executar com si no l'estiguessis executant. No? Perquè després, a la pràctica, el posar en pràctica, el que sap llegir boletes, no? el que controla molt bé el mètode, llavors espera la pràctica, perquè té un problema molt gran, que no disfruta. En canvi, igual tu no tens ni idea del mètode, se't fa una cotilla que t'aixafa, però en canvi disfrutes i vius la rebi amb la il·lusió que ho transmets tu, no? Un grup, com la majoria, no? Un grup cotrillo d'una diòcesi petita, que som quatre replegats, que fa mil anys que no ens trobem, i el dia que ens trobem i arribem a fer una roda de fets, doncs acabem fent una festa i obrim una ampolla de cava, no? Llavors, clar, jo prefereixo a cobrir l'ampolla de cava i disfrutar perquè hem arribat a fer una ronda de fets que no tenir un mètode molt ben quadriculat i que al final diguis, pues no sé què estic fent aquí, no? Suposo que és anar trobant l'equilibri i ajudar amb els grups que sabem que són superamigotes però que no van ni a missa i que passen de mètode, passen de tot, ajudar-los a dir, nois, veniu a la formació i recordarem l'observació, anàlisi de la realitat, reptes, signes d'esperança, interpretació de la llum de l'Evangeli i acabar amb un projecte transformador, buscant el moment de compromís i tal. I amb els altres, que són molt quadriculats, de dir, bueno, quedem a fer un cava un dia, xerrem una mica, parem el mètode una estona. Suposo que la gràcia és trobar aquest equilibri, no? Però el que m'agrada més és que transmets aquesta alegria d'haver-vos pogut trobar tot i el confinament, perquè és veritat que estem sols com a mussols, eh? Ara jo crec que els grups de revisió de vida s'hauria de cobrar ja. Qui vingui el grup ha de pagar, perquè després paguem amb qui sigui perquè ens escolti. El grup de revisió de vida ara hauria de ser ja subscripció de pago, tio, perquè és fantàstic saber que un cop a la setmana, un cop al 15 dies al mes, pots assentar-te i escoltes i t'escolten i t'estimen i preguem. Gràcies. M'alegres molt, Ramon. No sé si hi ha alguna paraula més demanada, algú que vulgui formular alguna pregunta, el Jordi, li transmeti. La Felisa té la matxacada. La Felisa... bueno, ara mateix, Júlia... bueno, i si és el cas de la Felisa, la tenim en compte, també. Bueno, no és Júlia, sinó... Hola, bon dia. Hola, sou jo, la Lucía. És que Lucía el nom... Sí, sí, sí. La Júlia és la nostra filla i el nom del... Ja passa això, sí, sí. Doncs de part de la Júlia pregunto. Bon dia. Bon dia. I bon dia. Moltíssimes gràcies. La veritat és que tenia ganes de plorar, no? Perquè... ens fa falta persones com tu que un dia diga, és que estic molt cansada avui, perquè ahir vaig estar... Plora, tranquil·la, plora, no, plora. És la una del matí animant una persona que està al fons, que està fatal al WhatsApp. Venga, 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 que no és d'ACO, que no és de nada. Llavors, això, el que deies abans de que la gent està molt malament i que psicològicament estem mal, està... Com una cabra. Però fatal. Però nosaltres també, però la gent que ens rodea, els que treballem amb els amics, els companys, això del Covid està tocant molt. No només el Covid, sinó la no socialització, val? I tot això. Com cristians, jo no me veo ni os veo, però jo hablo. ¿Me escucháis? Sí. Et sento, suficient, sí. Cambio de registro porque no llego más de 5 minutos en catalán, ¿vale? Oído. Nosotros como grupo ACO, como cristianos de lectura creyente, bueno, hacemos lo que podemos, ¿no? Llegamos donde llegamos, pero creo que más de un 5 tenemos. Pido... No pues está muy bien, fiesta, pasa curso. El método yo lo necesito de cara a cómo estar con nuestros hermanos que no van de nada, ¿no? Y que los están a nuestro alrededor y que están mal de alguna manera, o porque les falta algo, o porque están depres, o porque no están depres, pero están cabreados, tristes con la vida, ¿no? Entonces,
como grupos, que lo importante es primero no hundirnos nosotros y animarnos en la fe y vernos, apoyarnos, que en el PRAD creo que lo estamos intentando, ¿no? Y hacer esa lectura creyente. Pero desde el grupo, creo que el enfoque es hacia afuera, ¿no? Cuando ve, no sé, no quiero compararlo porque es muy duro, pero cuando veo todos los refugiados y estas imágenes del Open Arms, ¿no?, rescatando gente, digo, a nivel de fe y a nivel de vida, se nos están hundiendo muchos amigos cerca, ¿no?, y gente. Entonces, ¿cuál es el método? ¿Cuál es la manera? ¿Cómo prepararnos como cristianos? Yo no le puedo decir a esta chica ayer que te falta Dios, no puedo entrar así, evidentemente, ¿no? Pero sí que como de decirle, mira, es que espiritualmente has de trabajarte porque estás, no tienes fondo, o sea, solo vivimos, vivimos, corremos. Bueno, la pregunta es, la lanzo, no sé, cómo organizarnos y mirar hacia afuera, porque hay muchas personas que, o cómo hacer esos pequeños grupos que no sean de ACO, que no les llamemos ACO, pero de ir pequeños chats, pequeños debates, no sé, que las personas que conocemos encuentren una salida, ¿no?, a los bajones, a la fe, no sé, ¿me entendéis un poco por dónde voy? O sea, te explicas como un libro, te explicas como un libro cerrado, te entiendo perfectamente. Encuentro que hay mucho trabajo y que no sé por dónde empezar y que pesa, ¿no?, todo esto. Ya descansaré. Pues Julia, que eres Lucía o que no sé qué. Lucía y Raúl, sí. Lucía. Mira, aquí en Gelida la festa de Santa Lucía es un gozo. Este año seguramente será un pastel. Me reúno con la comisión esta tarde, no sé cómo irá con el COVID, pero se hace unas calderas muy grandes y se reparte caldo, que antiguamente era un caldo que se repartía para los pobres, ¿no? Ahora, pues bueno, se hará el caldo y se mandará para Cáritas porque este año no sé qué haremos, pero bueno, sorpresa. Y el año pasado precisamente la colecta que se hizo vendiendo el caldo fue para Proactiva Open Arms, ¿no? Mira, lo que me dices tú, que hasta la una estás allá de terapia ilegal, ¿no? Hay una opción, sería que cobres por horas y tu familia tendría más ingresos. Yo si lo hiciera estaría forrado. Lo que pasa es que dinero que tengo, dinero que o me gasto o lo regalo. Yo no sé guardar. Bueno, no, bromas aparte. Ayer yo estuve también, te gano un poco, estuve también hasta las tantas y estoy ahora metido de lleno en el tema de acompañamiento espiritual por internet. Y es un rollo. Pero t'estic sentint, que has dit un taco. No sé qui està sentint de fons, però has dit un taco, t'he sentit. Jo m'estic controlant, El que deia, perdó. El que deia, que llavors, clar, estàs fins les tantes escoltant i drames i no sé què. Llavors, clar, no m'he d'esperar quan acabi la trucada per pregar. Jo ara estic parlant amb tu, doncs ara prego. Senyor, t'encomano a la Lucía i a la Júlia, que deu ser la seva filla, que suposo que deu estar estudiant o no sé què, i el que té al costat, que deu ser algú semblant al seu home o una cosa així. I et prego per ells mentre estic pensant i mentre estic parlant, no? La vida es fa com molt en directe, no? Estàs trucant a algú que no creu en Déu. A mi se me'n fot que no cregui en Déu, sí que hi crec. Escolta, jo pregaré per tu. Et tindré present en la meva oració. Ara ja estic pregant per tu. Estic demanant a Déu que et doni força, que t'acompanyi en aquest moment i que t'ajudi a viure aquest moment de trencament, no? Acompanyar la gent a fer-se pobres i a ser pobres. Això és molt bèstia, però això forma part de la vida. O és que no sortíem mai de casa? És que ha sigut el confinament quan hem descobert que hi ha món al costat nostre? La vida té una part superdura, la vida té una part que et destrossa, que et desmunta. I llavors, en aquesta part, és dir, acompanyar-nos a descobrir que som febles i que no té remei. Acompanyar-nos a descobrir que la vida és difícil i que demà ho serà més. Acostumar-nos a que el nostre cos té problemes però en tindrà més fins a desgastar-se i morir-se. Quedarà o cremat o menjat pels cucs. I això no és desesperança. El missatge de... És que no sé si estava llegint. El missatge de la jornada dels pobres d'aquest any del Papa Francesc, a la part del final, és que de memòria... Jo és que soc molt poc acadèmic i quan llegeixo i m'agrada alguna cosa, m'agrada i ja està. I no dono més voltes. Al final del document diu, en totes tus acciones, el Papa Francesc en la jornada dels pobres, en totes tus acciones ten presente tu final. Esta es la expresión con la que el Siracida concluye su reflexión. Ens morirem, tot s'esgota, no? Llavors, en el camí que anem fent, jo crec que el bonic és, quan estic parlant amb tu, que estàs fotut, en directe prego. Avui al matí, després de la pregària del matí, he estat en un moment d'acompanyament i
i a mitja rà dic, mira, para, calla, hem fet una cançó a l'Esperit Sant i hem demanat a l'Esperit Sant que vingui l'Esperit Sant sobre teu, que t'il·lumini, que et curi les ferides, que estigui a prop. I jo no li pregunto a l'altre si té ganes de resar o no, si creu en l'Esperit Sant. Jo sí que hi crec. Pues ara estem xerrant i ara surt. Pues vinga, va, agafo la guitarra, ens posem, cantem una cançoneta i tal. Jo penso que hi ha una part que és molt de viure-ho en directe, Lucía. Jo de tu disfrutaria en directe. I quan tens aquesta persona que està ratllant i tal, també de dir-li, mira, és que ja és una hora que... Jo, mira, prego per tu i intenta descansar, ¿vale? Deixa'm tranquil·la, que si no... Perquè si no ens desgastem i no fem res. Me'n recordo els anys que vaig estar en pastoral penitenciària, que hi havia un diaca que era... que és un crac, el coneixeu, el Miquel Àngel Pérez, de Molins de Rei. També és de la secta de l'ACO. doncs, tu veies com aquell home tractava els interns? O sigui, gent que hi havia gent molt maca, com a tot arreu, hi havia gent que era molt plasta. I el tio tenia una paciència, sempre amb un somriure, solucionador de mil problemes que ni li anaven ni li venien, ni no li tocava ni s'hi posava, no? I hi havia un altre voluntari que també em sembla que és de Castellbisbal, que també està a l'ACO, que també el vaig conèixer allà a la presó de voluntari, que també tenia una paciència i escoltava la gent. Clar, la gràcia és en directe el moment que estem parlant que ja hi hagi aquest moment de pregària. I per acabar, això seria la part d'interpretació i la part de partitura, et recomano, consejo personal, entérate de què són les escenes alfa, de com funcionen, espíalo, quédate con el método e inventa una cosa a tu estilo parecida. Si no te apuntas directamente porque no te va el rollo, pero tú quédate cómo funcionan y puedes inventar algo. Resumiendo mal, quedan para cenar, se escuchan, se hablan y puedes hablar en libertad, puedes blasfemar, dir lo que vulguis y después al final foten una chapa así más o menos catequética y tira para adelante. Sí, investiga qué son y fes tú a la teva manera. No te apuntis ahora a las escenas alfa lo loco, pero que coneguis cómo funciona el método es muy interesante. Perquè fomenta molt de diàleg amb gent que no es creien. Gràcies, Jordi. Hi ha una altra paraula demanada per part de la Roser, de Ripoll. Hola. Molt bé. Hola, Roser. Em sentiu? Hola. Sí. Hola, Roser. Què tal? Bueno, primer que tot, donar-vos les gràcies a la gent de l'ACO per la jornada, que ens serveix per tots i això és molt enriquidor i és una joia. L'altre, pel tema, que he trobat el tema molt interessant, que a mi me serveix molt, precisament ara, bueno, en aquests moments m'ha recordat moltes coses que a vegades portem i oblidem. I l'altre, doncs, la teva ponència, doncs, com m'han dit molts ja, que la teva frescura i la teva manera així tan natural i tan terrenal, ens ha ajudat a entrar de fons. Jo només volia fer com una mica d'observació, només per destacar, que a mi m'ha servit molt i és adonar-me'n del que parlem, de busquem resultats. Los de segundo que se tuvieron... A veure. Sí. Segur un creuament. Doncs el tema que parlaves de que raonem, analitzem i després és una part més de producció que típic d'una empresa, que hem de mirar els problemes, els analitzem, hem de trobar una solució. I aquí és on, ara com que estem tant en aquesta situació, entre aquesta situació, la manera que està la societat, que només es mira el tema econòmic, productiu, ser el millor, ser més... Doncs que a mi m'ha quedat com una mica, m'havia quedat una mica anul·lada aquesta part més espiritual i de veure que a vegades hi ha vegades que no hi ha res a fer. O sigui, sempre busquem respostes i resultats. I altres vegades que és qüestió d'esperar i que avanci, segons Déu, no? Bé, això m'ha obert una mica les portes perquè ara estava una mica col·lapsada, s'ha de dir, i t'agraeixo que hagis reflexionat sobre i distingit aquestes dues maneres de veure les coses, que s'ha fonamentat una mica molt amb això, i que t'agraeixo això, i que suposo que, i espero que tothom, això, potser tots hi vivim una mica en aquest moment tant de neguit per tot, que estem esperant resultats que no estan a la nostra abast ni solucions tampoc. No, s'equivoca. Només ens podem ajudar amb la fe
de que tot és possible, tot serà segons vulgui Déu. Moltes gràcies i fins una altra. T'he sentit a trossos, però em sembla que m'he quedat amb la idea, una mica, val? T'agraeixo molt el comentari perquè realment a vegades ens fem una pel·lícula buscant unes solucions i una perfecció que d'entrada no tenim i unes solucions que sabem que no podem aconseguir, i la lectura de la realitat té la part creient però també té la part intel·ligent, no? Que a vegades vol dir aprendre a viure amb el límit, no? Un text molt recurrent, espera, que t'apunto un moment, així ho puc tirar pel grup. No sé si sabeu la cita exacta, però jo ho poso així a saco. El text de l'Evangeli de Jesús caminant sobre les aigües és preciós, no? I no sé per què aquests últims dies m'està venint molt i l'estic compartint amb molta gent que m'estimo. La majoria d'ells són gent que acabo de conèixer fa 15 dies, un mes, vale? I és molt bonic, és un text preciós, vale? Que és quan Jesús camina sobre les aigües i els deixebles estan espantats, es pensen que és un fantasma, o sigui, els seus no el reconeixen i encara eren vida seva. Eh? I llavors, quan Sant Pere veu que és Jesús, diu, si tu m'ho dius, jo camino, i camina sobre les aigües, però quan porta un rato caminant s'ofega. I Jesús l'agafa i l'aixeca, el treu de l'aigua, no? Que vol dir que nosaltres caminem no per les nostres forces, sinó perquè Jesús ens porta, ja està. I acceptar el propi límit. Hi ha una cançó molt bonica que es diu Oceans, que la podeu trobar en català. Si busqueu a YouTube, worship.cat, us he deixat el nom. Si xafardegeu per internet, aquesta cançó Oceans és molt xula. I també lliga amb el que dèieu abans dels refugiats, no? Que els treuen de l'aigua, no? que et treu de l'aigua on t'ofegues i et rescata, no? El Senyor. Saber de dir que el camí que fem no és mèrit nostre, sinó que és un regal que tenim d'ell, no? Si jo estic content i feliç, no és per mi, que sóc molt limitat, sinó és perquè el Senyor em dona aquesta... És la font d'aquesta alegria que no s'estronca, no? I per tant, he de ser agraït, no vacilar d'alegria, no? A vegades intento dissimular que sóc feliç perquè hi ha gent que té molta enveja i està molt trista i em sap greu vacilar d'alegria, segons en quins puestos, no? En vosaltres em sento confiança. Però és veritat que acceptar aquesta part de límit és bonic. Jo t'agraeixo molt que hagis dit així també, tal com raja, perquè és així. Tenim límits, ja està. I possiblement són moments on formar part de l'ACO en el sentit metodològic és un suport molt, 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 molt important. Perquè el mètode ajuda i saber que no estàs sol ajuda, no? I la connexió aquesta d'avui ajuda. De debò. Gràcies, eh? Gràcies, Roser. Estic d'acord amb tu. Gràcies, Roser. Gràcies, Jordi. Se m'havia oblidat i no sé si algú havia aportat que la Felisa volia fer alguna aportació, però no sé si ara està davant de la pantalla. Felisa, on estàs? Manifesta't. Perdona. Felisa, queries... No, Felisa... hauries d'activar el micro. El micro a tu izquierda. Abajo a tu izquierda. Mira, ya está todo dicho. Me han gustado mucho, muchas gracias. Yo lo que aquí en el acompañamiento de que saber Dios está en la vida. Bueno, yo... Tengo una experiencia muy, muy humilde de que siempre me está acompañando. Cuando yo no puedo llegar a los sitios, no sé por qué se aparece la Virgen, como yo digo, ¿no? Y es esa existencia de que Dios está ahí continuamente, en cada momento y en cada paso, ¿no? Pero la vida ordinaria no es, ahora tengo que rezar para que venga, siempre está. Y muchas veces yo pienso en los discípulos de Emaús, ¿no? Cuando van por el camino, están hablando y se dan cuenta cuando se ha ido. Pues yo muchas veces recibo ese mensaje también y lo vivo desde ahí, ¿no? ¿Por qué? Pues por la fragancia que deja, por el momento que he vivido, que te da una alegría inmensa después de haber hecho un esfuerzo grandísimo. Entonces, solo quería
Pues bueno, porque aquí lo reflejan muy bien, me he leído los papeles que has mandado, en castellano, pues he entendido muy bien, que soy de Madrid, y quería compartirlo, ¿no? El hecho de que yo creo que Dios está contigo siempre, no hace falta hacer ningún extraordinario para encontrarlo, Él siempre está. Cuando tú ya estás agotado y tus fuerzas no van, Él aparece a través de las personas. Entonces, yo esa experiencia, he vivido ya varios hechos y la tengo. Siempre cuando yo ya me dejo, mis fuerzas se han acabado, ya no puedo más. Siempre aparece la persona adecuada y yo la veo como si fuera Él, los hechos y por la fragancia que deja. Y bueno, solamente quería compartir eso, ¿no? Ya está, gracias. Felisa, muchas gracias. Qué maja que eres. Solo la cara paga, de verdad, la cara paga. Una de las cosas, porque esto de hacer así por internet es un pastel, pero las caras pagan, la cara paga. Sí, sí, vale la pena la videoconferencia. Te agradezco mucho este testimonio de presencia de Dios en la vida. Y realmente Dios se revela a la gente sencilla. Y la gente sencilla es, bueno, el que recibes los palos con aquella alegría de saber que Dios te levantará. Y tienes aquel momento que te sientes inútil, ¿no? Te cojo la imagen, tomo la imagen de Emaús, que es muy bonita. Es como cuando vamos a misa, aquellos que les da palo ir a misa, ¿no? Ya, ¿para qué tengo que ir a misa? ¿Ves este cura que tengo, que es un plasta, que no sé qué, que no sé cuál? Y empiezas a secar toda la mierda y te olvidas de lo importante. Porque en la misa voy a escuchar la palabra de Dios y me va a hablar Dios. Deja al cura y luego hablamos del cura. Y no te escuches la humildad, pero la palabra sí. Y vas a comulgar de su cuerpo y su sangre. Y vas a estar en comunión con el mismo Dios. Jolín, Emaús es esto. Es cuando nosotros vamos a misa con aquella cara de peix bullit, que digo yo, ¿no? Con una tristeza, oh, qué palo, no sé qué. Y vas allá y ves que la gente ya suele empezar y está con el móvil mirando a la hoja parroquial y mirando a las paredes. Y te olvidas de lo importante, ¿no? Entonces hay el momento aquel que conectan los de Emaús. Conectan y luego Jesús desaparece. ¿Queréis consuelo? Ya, suficiente. A trabajar, chicos. Que aquí no estamos aquí no somos narcotraficantes. No vamos aquí a drogar a la gente y a ser el opio del pueblo, sino que vamos a ser la voz que va a despertar este pueblo que está aburrido, triste, solo y abandonado, ¿no? Y en medio de los líos, acabo con una notita que cuando han habido pandemias o epidemias o así, las comunidades donde ha habido presencia de la Iglesia son las que han sobrevivido más. Por un motivo, porque se han cuidado, ¿no? La tradición de la Iglesia es que en vez de aislarse, se cuidan. Y si me infecto, me infecto. No a lo loco, ¿eh? Cumplimos normas y lo que haga falta, ¿no? Pero bueno, y el apocalipsis es esto, ¿no? Una chica de Madrid como tú, mezclada aquí con todos estos catalanes que la mayoría son de lacito y todo, y estamos juntos, ¿no? Compartiendo algo que es más importante que las tonterías que caducarán dentro de 200 años, ¿no? Que es la unidad en Cristo, ¿no? Y ahí es una unidad fuertísima esta. Esto pasa por encima de todo. Pasa por encima. Gracias, qué maja que eres. Muy bien, Felisa. Venga. Gracias. Hi ha una altra paraula demanada. Que és la del... a veure, és la de l'Eusebi, sí. Eusebi Arrieta. Eusebio. Ignac també demana la paraula. Molt bé, Eusebi. Vale, sí, muchas gracias. Quería primero felicitarlo a todos por estar aquí y a la ponencia de Jordi. Me ha gustado mucho, me está gustando mucho. Yo quería compartir con el grupo una experiencia, porque yo formo parte de un grupo de solidaridad, Oscar Romero, y entre muchas otras cosas que hacemos, acompañamos a estos de los últimos, ¿no? A un grupo de los últimos, que es un grupo que les ayudamos a empadronarse allí en Santana. Son unas 72 personas, ¿verdad? Diversas nacionalidades, de una situación precaria muy compleja. Y claro, es muy complicado cuando no tienes recursos y con la, encima que las instituciones te ponen muchas barreras, la situación de la pandemia viene a agravar más esas barreras, ¿no? Esos obstáculos. Y quería yo pues decir que, mirad, es que en esta última encíclica del Papa de Fraternitatis Tutti, pues viene a decir, ¿no?
o con la fe en Dios, o nos salvamos todos, o de aquí no sale nadie, o no se salva nadie. En esta situación de gran dramatismo, de gran problema, de grandes problemas, pues yo quería decir esto, pues porque mucha gente de estas que acompañamos, pues son gente que vienen de unos lugares y de unas circunstancias muy precarias, muy de persecución y de salvarse la vida, ¿no? Pero la tozudez de la vida por salvarse y por vivir, pues esto se va resistiendo y se va aguantando, ¿no? Quería decirlo, quería compartir esta experiencia porque creo que muchos de los que veo conectados por aquí nos conocen o conocen al Comité Oscar Romero y saben algunas de las actividades y campañas que hacemos. Y era esto, pues, de decir, es una situación dramática que ahora recientemente con toda esta situación de los cambios en el cambio climático o el drama del cambio climático, pues padecen directamente estas consecuencias recientemente con las tormentas o huracanes que están sucediendo, que han recientemente han pasado en Centroamérica. Quería compartir esta experiencia porque creo que es importante, sé que aquí somos gente muy comprometida y muy que estamos al lado de los últimos, que por cierto mañana pues se celebra la cuarta jornada decretada por el obispo de Roma como el Día Mundial de los Pobres. Muchas gracias, Eusebio. Un buen testimonio. Mira, precisamente en el mensaje este de mañana de la Jornada de los Pobres dice eso, ¿no? Que estés bien unido, ¿no? Cita al Sirácida, que es un libro muy divertido, y dice eso, ¿no? Que te mantengas bien unido a Dios porque cuando vienen los golpes. Una cosa bonita de los cristianos que también tiene mucha relación con lo que decía, creo que Lucía, que es usuaria Julia, pues es acompañar a la gente a ser pobre o a vivir la pobreza, ¿no? Saber que yo te acompaño, pero sencillamente te acompaño. Yo luego me iré a dormir a mi casa y tú te quedarás en la calle, ¿no? Tener la parte esta de acompañarnos en la miseria, sabiendo que acompañarnos no significa que no te voy a resolver más nada, ¿no? Uno de los actos bonitos que se hacía era, no sé si es, pero en Santana también lo conocen. El otro día escuchaba el testimonio de aquella monja guerrera, de cómo se llama, aquella viejita que es muy simpática. Lucía Carrero. No, una de Barcelona. Bueno, da igual. Vicky Molins. Sí, pues sí, la anécdota vale igual, sin saber el autor. Que hacían una memoria de los indigentes muertos en la calle y pusieron unas lápidas. Sí, no, Genoveva ya está en el cielo. O sea, ponían como unas lápidas recordando los difuntos que habían muerto en la calle, ¿no? Y montaron una performance allá como si fuera un cementerio en medio de la calle con cartón y las lápidas con los nombres reales de los que habían muerto indigentes. Y una mujer se puso de rodillas ante una lápida de aquellas y empezó a orar y a llorar, ¿no? Era la madre de un toxicómano que murió en la calle. Y la madre vio en aquel cartón simulando una lápida el nombre de su hijo, ¿no? Y agradeció que alguien se acordase de él. Entonces, es saber descubrir el valor, ¿no? Esto sí que es lectura de la realidad, saco, ¿no? Saber ver el valor de amar porque sí, a cambio de nada y sin sacar más nada que amar gratis, ¿no? Aquella madre estaba contenta porque alguien se había acordado de su hijo que ella no sabía ni que estaba muerto, porque se metió en la droga, marchó de casa y ni sabía nada de él, ¿no? Que a veces el aporte de los creyentes en el mundo parece que sea poca cosa, pero es muy importante. Gracias por el testimonio también. Gracias, Eusebio. Gracias. Victoria Molins, correcta. Victoria Molins, la Vicky Molins, sí. Sembla que sí. Parraco. No sé si hi havia alguna altra paraula demanada. Algú ha dit que potser hi havia alguna altra paraula demanada. No em queda clar. A través del xat, no. Doncs, si no és el cas, donaria pas a Helena un altre cop. Molt bé. Bueno,
un cop més agrair la xerrada i totes les aportacions. El Jordi ens ha recordat la importància de la lectura creient de la realitat, com nosaltres a l'ACO la fem amb l'ajuda de la revisió de vida, que també ha dit que el mètode ens ha d'ajudar però no ens ha d'encotillar. Ha parlat de trobar aquest equilibri entre l'encotillament i saber-ho, és a dir, saber-ho fer i disfrutar de la revisió de vida. I jo el que sobretot destacaria és aquesta importància que ell ens ha donat, que tinguem a Déu present sempre en la nostra vida, i això és el que farà que realment puguem mirar la realitat en clau cristiana, descobrir a Déu a tot arreu i pregar quan ja estem parlant amb una persona que ens manifesta desesperació o patiment, en aquell mateix moment ja està pregant per ella, no espera acabar de parlar-li, i bé, em sembla que això seria el més important que ha dit, o almenys el que per mi m'ha arribat més i m'ha agradat més. La resta em sembla que ja tots sabem de l'estudi de l'Evangeli, la lectio divina, totes aquestes coses més acadèmiques, no?